Benvinguda primavera confinada enfora, retrobada endins. Avui us vull llegir un poema de John Keats anomenat Fairy Song, traducció de Marià Manent, cançó de fada. No ploris més, la flor gentil ja tornarà amb un altre abril. No ploris més, no ploris més, l'arrel ja guarda nous rosers. Eixuga el plor i allunya el dol del paradís del blau redol, ser una música de consol. No ploris més. Oh, mira amunt, entre el florit rosat i blanc, jo faig camí. En l'aire, mira el meu repòs, el magraner vermell de flors. Mira'm, aquesta llum d'argent, sempre guareix la dolça gent. No ploris més. La flor gentil ja tornarà amb un altre abril. M'envolo amunt. Adéu-siau! Ja m'esvaeixo en el cel blau. Adéu-siau! Adéu-siau!